Uns 550 euros es van recollir dissabte gràcies a les aportacions benèfiques que va fer la gent que va entrar a l'església de Sant Joan de Berga per escoltar el poema de Nadal, interpretat per la coral de Viladomiu Nou, Beno, sota la direcció de Margarita Corriu i també del rapsoda Antoni Vila. El concert del poema de Nadal arribava un mes més tard del dia assenyalat al calendari cristià, però el motiu era prou important per fer-lo. Tota la recaptació, que era voluntària, anava destinada a Càritas Berga, que arrel de la crisi que viuen moltes famílies, necessita d'aquests ingressos per poder continuar amb la seva tasca social d'ajuda als que més ho necessiten. L'església es va gairebé omplir, els membres de la coral B9 van oferir un magnífic concert. Càritas dona les gràcies als membres de la coral, al rapsoda i al públic que va assistir a la proposta i que va deixar a caixa una bona quantitat d'euros que serviran per continuar ajudant els demés.